Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Francisco Panisello era carter durant la batalla de l'Ebre. Es dedicava a repartir correspondència als soldats, aquelles cartes d'amor, d'esperança, de bones i també males notícies. Abril és la seva besneta, que s'ha apropat a la seva història gràcies al Memorial de les Campocines. Me va vindre la curiositat de saber qui eren realment, perquè jo abans d'això no havia sentit a parlar d'ell. Sols sabia que havia anat a la guerra, però no sabia res més. Agustí Campos és professor d'història de l'Institut d'Artosa i explica la importància que els alumnes coneguin els seus avantpassats a través de fets històrics. Es produeix la paradoxa que encara que aquestes noves generacions, diguem-ne, que han perdut el contacte amb els familiars que haguem pogut viure la guerra, el passat traumàtic, diguem-ne, queda a una banda i tenen moltes ganes d'aprendre, d'investigar. És així com Abril ha conegut més sobre el seu besavi i parla del silenci després de la guerra. Tot i que no mos vas poder explicar moltes coses perquè després de la guerra va ser lo del temps de silenci i la gent no volia parlar molt de la guerra. Sabem que el meu revisavi va ser de l'última quinta que vam cridar per anar a la guerra i que feia de carter allí i anava pues, repartint totes les cartes que enviaven de la gent. I que als seus temps lliure ensenyava a llegir i a escriure a l'altra gent que estava a la guerra. Jo tindria més ganes de saber més coses perquè sempre és part de la història i de la teva família que sempre t'agrada conèixer els teus avantpassats, però també crec que per a ells també va ser una situació molt dura i la meva tieta que m'ho explicava tampoc mos va dir que a casa d'ells, perquè el revisavi va morir a la guerra, ens van explicar que segurament quan escapaven dels franquistes va morir ofegat segurament perquè no sabia nedar. I bueno, va ser un temps de silenci que ningú parlava de res. Llavors també crec que ha de ser dolorós per a ells preguntar-los aquestes coses perquè al final és un avantpassat que va morir i posa desaparegut, que no saben tampoc la causa que va morir. Experiències com aquestes posen de relleu la importància de conèixer la nostra història. Una cosa és aprendre les coses per escrit, no? Que t'expliquen què és la batalla de l'Ebre, i l'altra és viure els espais on va tindre lloc aquella batalla tan important per al territori, per a Catalunya, per al desenvolupament posterior del que hem viscut.